Fets dels Apòstols, capítol 3, versets del 11 al 26. Discurs de Pere. Com que l'home continuava agafant a Pere i Joan, tot el poble embadalit va córrer cap a ells vers el pòrtic anomenat de Salomó. En veure-ho, Pere es dirigia al poble dient: «Israelites, per què us meravelleu d'això? O per què us fixeu en nosaltres com si haguéssim fet caminar aquest home amb el nostre propi poder o amb la nostra pietat personal? El Déu d'Abraham, el Déu d'Isaac, el Déu de Jacob, el Déu dels nostres pares, ha manifestat la glòria del seu servent Jesús. Ell mateix que vosaltres vau posar a mans de Pilat i vau rebutjar davant d'ell quan ja havia decidit de deixar-lo en llibertat. Vosaltres vau rebutjar el sant i el just i vau demanar com a gràcia que us indultés un assassí, sí? Vau matar Jesús, l'autor de la vida, però Déu l'ha ressuscitat d'entre els morts. Nosaltres en som testimonis. És la fe en Jesús la que ha fet caminar aquest home que veieu i coneixeu. I la fe en Jesús li ha donat aquesta plena salut davant de tots vosaltres. I ara, germans, sé prou bé que vau actuar per ignorància, com també les vostres autoritats. D'aquesta manera, Déu ha donat a compliment allò que havia anunciat per endavant per boca de tots els profetes, és a dir, que el seu Messies patiria. Au, doncs, convertiu-vos i gireu-vos cap a Déu i ell us esborrarà els pecats. Llavors arribarà el moment en què el Senyor us consolarà enviant-vos Jesús, el Messies, prèviament destinat a vosaltres. Mentrestant, s'estarà al cel fins al temps d'aquella restauració universal que Déu anuncià des d'antic per boca dels seus sants profetes. En efecte, Moisès havia dit: «El Senyor, el vostre Déu, us suscitarà un profeta com jo d'entre els vostres germans. Escolteu-lo en tot allò que us digui. Qualsevol persona que no s'escolti aquell profeta serà exclosa del meu poble». I així mateix han expressat tots els profetes que han parlat des de Samuel cap aquí i que han anunciat el que ha passat aquests dies. Vosaltres sou els hereus dels profetes i de l'aliança que Déu va fer amb els vostres pares quan digué a Abraham: «En la teva descendència seran beneïdes totes les famílies de la terra». Déu ha ressuscitat el seu servent Jesús i us l'ha enviat a vosaltres primer que a ningú, perquè ell us beneeixi apartant-vos a tots de la vostra dolenteria.